Hola, sóc l'Anna Lorite, assessora de mobilitat internacional a Taller d'Art, Cultura i Creació i avui m'agradaria proposar-vos una manera diferent de viatjar. Treballar a canvi d'allotjament. A vegades tenim interès en poder emprendre un viatge però no comptem amb un pressupost gaire alt. Doncs aquesta és una molt bona oportunitat per treballar en una organització, en un negoci familiar, fins i tot en una granja, a canvi de que ens ofereixin allotjament i manutenció. Hi ha diversitat de pàgines web on podeu trobar totes aquestes ofertes i realment només haurem de pagar una petita quota a l'hora de donar-vos d'alta. Tot i que, com hem dit, hi ha diversitat d'opcions, avui es portem tres. Workaway, Goof i HelpX. Workaway intenta posar en contacte les viatgeres i aquestes organitzacions, negocis familiars, granges, perquè es tracti d'un intercanvi just. Les feines són molt diverses i són de sectors molt diferents. Per exemple, ser recepcionista en un alberg, cuidar la canalla, tenir cura d'animals, fins i tot. En canvi, Goof és més enfocat al tema agrari i posa en contacte les viatgeres amb granges ecològiques, pobles rurals que porten un estil de vida sostenible, conreus de permacultura. I finalment, HelpX ofereix sobretot ofertes per una petita estada, per una curta durada, i els àmbits també són bastant diferents. Fins i tot ofereixen la possibilitat de poder treballar i dormir en un vaixell. Com veieu, l'únic requisit seria tenir la majoria d'edat per poder treballar, tot i que cal tenir en compte que hi ha països d'Europa on amb els 16 anys ja és legal treballar. I res més, si us ha semblat una interessant oportunitat per viatjar, no dubteu i contacteu amb la vostra assessoria de mobilitat internacional més propera. I allà ho resoldrem els vostres.